La coalició Compromís Equo ha celebrat també este migdia el míting central de campanya. Roger Mira, Aitana Mas i Joan Baldoví, els candidats al Congrés per les tres províncies, han tingut el suport de centenars de militants i simpatitzants. Anna Moure ha seguit l'acte. Ambient festiu a l'acte central de la coalició Compromís Equo a València. Els caps de llista per València, Castelló i Alacant diuen que volen ser la veu que mai ha tingut la comunitat valenciana a Madrid. Asseguren que defensaran els interessos dels valencians al Parlament. Davant un auditori ple han defensat propostes com ara la dació en pagament de la vivenda o un canvi en la llei electoral en llistes obertes i un repartiment més just dels vots. La diputada Mònica Oltra ha centrat el discurs en el temps que podrien assignar-los en els debats en la televisió pública. 11 segons que es tarda a posar la papereta al sobre. 11 segons per a dir el que volem i per a dir el que no volem. 11 segons per a dir ben alt que volem recuperar la política per al poble. El número 1 de la llista al Congrés per València, Joan Baldoví, ha criticat les polítiques de socialistes i populars. Irresponsabilitat és donar permís a un aeroport peatonal en Castelló on no hi haurà mai avions. Irresponsabilitat és fer una línia d'AVE que ha costat 3.000 milions d'euros i que portava a 8 i 9 passatgers. Irresponsable és l'aeroport de Ciutat Real. Baldoví ha convidat els electors a fugir del vot útil. Eixiu d'ací i digueu a la gent ben fort: el canvi és compromís, el canvi és compromís, el futur és nostre!